El sindicat de la UGT qüestionava en una compareixença pública durant el segon comitè territorial de les Terres de l'Ebre del sindicat el trasllat de la unitat del servei de radioteràpia. Actualment aquest servei està situat a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús i es traslladarà al de Tortosa. Segons UGT, aquest trasllat suposarà una despesa innecessària de 2 milions d'euros i un empitjorament pels pacients. Vosaltres creieu que l'Hospital Verge de la Cinta està al millor lloc que hauria d'estar un hospital? Jo no. Jo crec que no està al millor lloc. Una altra cosa és que en aquest moment ens plantegem apretar l'administració perquè construeixi un hospital a un altre lloc. Segurament això és complex i això ho podem entendre. Però anar fent moltes inversions allà tampoc té massa sentit, i menys si treuen aquesta inversió d'un altre lloc. Entenem que perjudicaria els usuaris. Amb tot el respecte, digue-li a un malalt de càncer que arribi en transport públic al Verge de la Cinta. Per la seva banda, la directora dels Serveis Territorials de Salut de les Terres de l'Ebre, Mar Lleixà, ha respost a UGT de manera contundent i assegurant que els serveis de radioteràpia han d'estar a l'Hospital Verge de la Cinta perquè aquest és i hauria de ser l'hospital de referència. Crec, sincerament, que de vegades mesclem les coses i que són temes o debats que jo pensàvem que ja els teníem superats, però veig que no. Hem de tenir uns criteris i la valoració en el seu moment es va fer. Els experts van decidir i evidentment hem de tindre també una visió transversal i de territori, i si permeteu-me, si mos creiem que l'hospital de referència a les Terres de l'Ebre és l'Hospital Verge de la Cinta, el servei de radioteràpia ha d'estar ubicat al Verge de la Cinta. Un projecte que sembla que ha aixecat polseguera de nou, ja que en el darrer ple ordinari de Tortosa també va haver-hi controvèrsia. De totes maneres, es va aprovar la modificació inicial del POM, el que significa que el servei de radioteràpia a les instal·lacions de l'Hospital Verge de la Cinta tira endavant.